dit perquè m'han convidat. I aleshores trobava que era una oportunitat, més que jo podia aportar alguna cosa, que com veus, fins que no formo una opinió al respecte, pues no tinc una opinió, fins que no m'informo molt, pues he vingut sobretot per aprendre. That's an opportunity to get to know a lot more about European Parliament and how European Union works and all that, so it's really good. Bé, que és com una mica el que es vol donar a veure, no?, de la Unió Europea, de tot superuniversal, tot... tothom és amic, però al cap i a la fi et poses a mirar i no sempre les coses són així. Llavors, és una mica això, el que et volen ensenyar a la Unió Europea i el que potser realment és a la pràctica no coincideix molt bé. Però bueno, en general, pues, interessant poder viure l'experiència aquesta, no?, i poder donar la teva... bueno, treure opinions al respecte pels fet d'estar aquí. I think it's really important to discover other culture and to see what is it Europe in reality and to learn about diversity, and that's it for me, that's the most important thing. Tema de desinformació. L'altre dia vaig estar ahir a una reunió que feien sobre, una xarra que feien sobre desinformació, i la veritat que va ser molt interessant, sobretot per conèixer un punt de vista diferent, que hi havia gent de, hi havia nois i noies joves de tota Europa que explicaven experiències amb, referent a la desinformació dels seus països, molt comunes, i això, joder, dona a entendre que és un problema comú a nivell europeu. Fake news, conspiracions, desinformació i tal, i veus una persona de, jo què sé, d'Alemanya o Turquia explicant experiències molt semblants, o Grècia, i dius, aquí hi ha algun problema. It's really important for every European person who is a younger age to understand that Europe is our home, and we live in this climate, we born in Europe Union, and we just have to appreciate this opportunity to live better lives. Personally, I think I have one really strong European identity, and I think the new generation is really committed into that issue of having one. So we're here to fight for this and to show that Europe is an identity itself. Sí, crec que és molt important. La Unió Europea, al cap i a la fi, fa moltes coses per tots els joves i per tota la societat europea en general. Llavors, és molt important tirar-ho endavant. Però, en certa manera, també ser conscients d'on estem, qui som i què estem fent dins de la Unió Europea i quin és el futur d'aquesta. No?